En aquest vídeo muntarem aquest circuit. Fixeu-vos que en aquest circuit tinc la meva font d'alimentació, un interruptor i una bombeta. Com ho muntarem? Connectarem la meva font d'alimentació, ens sortirà un cable de la font d'alimentació fins a aquesta part de l'interruptor. D'aquesta part de l'interruptor l'unirem a la bombeta i de l'altra part de la bombeta un cable que va fins a aquesta part de la meva font d'alimentació. Aleshores, fixeu-vos, necessito un cable aquí, un cable aquí i un altre cable aquí. Anem a muntar aquest circuit. Aquí tenim les eines que necessito. Tinc la meva font d'alimentació, tinc el meu interruptor i tinc la meva bombeta. Primer cable de la meva font d'alimentació a una part del meu interruptor. El cable i el connecto en aquesta part. Ara falta un cable que va entre aquí i aquí, que uneix el meu interruptor amb la meva bombeta. Cable, cable. I l'altre que va de la font d'alimentació en aquesta part de la bombeta. Ja el tinc. Vaig a posar en marxa la font d'alimentació i ja tinc funcionant el meu circuit. El vull aturar, pitj el meu interruptor, el vull encendre, torn pitjar i ja tinc muntat el meu circuit. Font d'alimentació, cable de la font d'alimentació fins a una part de l'interruptor, de l'interruptor bombeta i de l'altra part de la bombeta a l'interruptor. Tornarà a mirar l'esquema del meu circuit i tinc aquí d'una part de la meva font d'alimentació fins a un extrem del meu interruptor, de l'altre extrem de l'interruptor fins a la bombeta i de la bombeta fins una altra vegada a la font d'alimentació. Ja he tancat el meu circuit, per tant ja el tinc muntat. Aquest és aquest vídeo.